família Collons. Gira. Ah, què fas? Què m'has dit? No sé per què perdo el temps amb tu. Hosti! Veu aquí fora? Quina conilla tan suau! On amagues el clítoris? Què és això? Vaig, d'aquí ell. I en Jordi? Què passa? Passar... Res. Lars. Res. No em diguis que torna a estar fònic. De salut està perfecte. Oi, Lars? Doncs què, li ha sortit feina? Sí, per feina... Entens, està al llit amb un xutxet. Té molta feina. Què li passa a aquest tio? Si li vaig dir 40 vegades que avui a les 4 tenia assaig. Pagat o fora de cobertura? Normal. No, jo no ho trobo gens normal. Demà hem de gravar la maqueta pel concurs i avui hem d'assajar. Va, anem-lo a buscar. Als Estats Units? Què dius tu ara? Si vols parlar amb el capullo del Jordi, no tens més remei. Als Estats Units? M'esteu prenent el pèl. No, mira la foto que ha penjat al Facebook. Però si això és... Un xutxet és un xutxet. Però el concurs que dilluns acaba el termini. Ho haurem de deixar per l'any que ve. Ok, truco i anul·lo l'hora. No, no, i una merda. Jo no m'he tret la pasta fent de conill per res. Demà es grava sí o sí. I penses cantar tu sol? O trucaràs algun conillet més? Podem dir-li a la noia de Fontana. No volem noies al grup, Lars. I menys lletges. Passo de donar voltes. Jo he de pagar la multa. Què li has fet a la meva furgoneta? Ja te la netejaré. Sí. Sempre dius el mateix. I qui l'acaba netejant? I un grup instrumental. Sí. Però qui li diu al Lars que la netegi? Va, que sí, Xavi, molt bé. Com que molt bé? Deixa-ho. No, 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 què has volgut dir amb això? Xavi. Què? Va, digues. Com l'has d'apartar la furgo? I una merda! Que és minusval. Ei! Aquell lloc és meu! Porta l'adhesiu. I què? Segur que el porta per no haver de donar voltes. I si convoquem un càsting via Facebook? Ei! Collons aneu! Ei! Ei! Delinqüents! Franquistes! No s'han d'insultar l'imbècil. I si convoquem un càsting via Facebook? Però s'acabo de dir! El què? Tu l'has sentit? No. Què ha dit? De l'ossos! Fills de baldritxes! ¿Cómo domina el juego aéreo? Pots parar. Iniesta puede jugar en varias posiciones, pero donde más destaca es creando fútbol. La incorporación del tercer futbolista... Que m'estàs desconcentrant. No ho entenc, tio. Només dues persones han dit que no vindrien. A 30 que els agradava i 10 que vindrien. I tu t'ho creus? Agafa el collons, només faltava el mòbil, ara. Gol! Flipat, que no estava mirant. Has vist que m'has fet fer? Madrid se quema, se quema, Madrid. Per fi. Hola. On ets tu? Jo també m'alegro de veure't. No ha vingut ningú, no? Ai, no et desesperis. Almenys tens una amiga famosa. Mireu on he estat avui. Està a punt de fer un gol. No us ho podeu ni imaginar. El món de la tele és tan variat. Hauríeu de buscar una filipina. No volem noies al grup. Sí. Som al Teatre Victòria. En aquest moment s'acaba d'inaugurar una nova edició del certamen en... de rock. Aquest any es preveu una gran participació del públic barceloní, que durant tot el cap de setmana podrà gaudir d'una àmplia oferta de música catalana. Aquesta edició 2011 també compta amb el concurs de maquetes Nous Talents.
Fins dilluns està obert el termini perquè aquells que vulguin presentar les seves propostes musicals puguin venir i disfrutar. Àlex Bertran, TV3, Barcelona. Me'l puc quedar? T'he fet unes quantes palles. Nena, què tal? Sí, sí, aquesta nit a l'Iguana. Sí, no? Tu tranquil·la, deixa-m'ho a mi. Folladors a domicili, amb què la puc servir? Hosti, com va? Has tornat? El Teo? Sí. Teo! Lars, busca on és l'Iguana. Ok. Teo! Ja va! Què, ho has trobat? Així no s'escriu. L'Iguana. Teo, la Lia. No, digue-li que no hi sóc. No sóc la teva secretària, eh? Va, digue-li Xavi, sisplau. Lia, diu que no hi és. Ja està. El teu DVD i necessito una mica de... Està penjat a internet i ara no m'emprenyis. Què fots tu aquí? No hi ha manera que m'agafis el telèfon. Qui és aquesta? Lia, la seva germana. M'acabo d'instal·lar a casa la mama. Però tu no ets adoptat? Sí, però és que no era el que buscava ni em van tenir a mi. Ah. En vols? No, gràcies. Deixa que ho endevini, el papa s'ha cansat de tu. Jo també et trobava a faltar. Lia, quant de temps! Hola! Hola. Què? Que és la germana del teu! Ja ho sé! I com has crescut, eh? En canvi, no has canviat gens. Deixa-la tranquil·la! Tu el que t'hauria de preocupar és que no tenim cantant. Busqueu cantant? Jo canto. Ja, i jo. Què dius? Que no... No volem noies al grup. Exacte, gràcies, tio. Molt bé, doncs us deixo disfrutant d'aquesta exaltació de la masculinitat. No vols que et convidi una copeta? No, gràcies, tot per tu. Tu t'ho perds! Queden al metge. Ok, truco i anem l'hora. No, collons. Hosti, anem. Diu, aquesta samarreta és meva.
I va, espavila, que no arribarem. Collons, Xavi, t'ho vaig dir, eh? No m'ho puc creure. Que l'han robat? Sí, Lars, l'han robat. Esteu tontos o què? Què fots? Que no ho veus? Mira, amb tots he tocat clavo un bolet. Minusvàlid. I per què la vol un minusvàlid? Hola, us porto a algun lloc? Tu una altra vegada. No pot passar res més, avui. Me cago en tot. Hola? Que hi ha algú? Sí! Qui ets? Som els que venim a gravar. Com que a gravar? Sí, vam parlar ahir per telèfon. Què es fa? Com collons ens has portat? És l'únic que podíem pagar. Nano! Sí? Què? El paper, collons! Com que l'únic que podíem pagar, eh? Us ho munteu bé, eh, en aquest grup? Jo no penso gravar en aquest galliner. Com va, nois? Almenys quedarà bé la biografia. Repartidor de diaris gratuïts, bonito, becari bonic, són les feines que t'ha de cobrir quan tens l'estudi. Què? Que si tens un full! Vols subsistir? No te vulguis. La Núria et va trucar per dir que aquesta nit havies de venir. Com sempre acabes dient si aniràs al sopar d'alumnat. Vols escriure pel darrere? Et saludaran amb un somriure postís. I vols subsistir? Quina puta merda de veu! Ei, que té un punt. Mira, per què no truques a la teva xurri i li dius que vingui a cantar ella? Mira, segur que ho faria millor. I no és la meva xurri, collons! Mira, jo no tinc la culpa que et faci vergonya, la tia. Pareu, pareu! Què passa? Què vas? Pareu! Que tu de què vas? Ja està. Ei, que som un grup de tios. Avui gravem sí o sí. Pere, des del principi. Bé, però només aquesta vegada, eh? I vol subsistir. La Núria et va trucar per dir que aquesta nit havies de venir. Com sempre acabes dient si miras al sofà de l'Ocas. Sentis que et saludaran amb un somriure postís. Adéu, benvingut, fracassat. No ha sonat gens malament. Has desafinat una mica la segona estrofa. Ai, no et posis tiquismiquis. Sóc un bon fitxatge. Quan serà el proper concert? Mira, conya, em pensava que t'ho havia deixat clar. Encara no teniu cantant. Doncs ja en trobarem un. Però mentrestant em necessiteu. Tot bé, no?
Aquí falten diners. Com pot ser? Es deu haver descomptat, home. Descomptat? Vosaltres us penseu que en Mamo ha dit... Però això és el que vam pactar. Lars, no em diguis que... No, si ho tinc per aquí. Fa 10 anys que visc sense tu. No et necessito per res. Encara que no vulgui reconèixer, sé que en el fons m'estimes. Sóc la teva germana petita. Te'n recordes? Continuo sent la mateixa. Sí que tarden, no? On trobes un estudi com aquest i et cobri 200 euros? Estudi? Si això és un puto galliner, eh? Només tinc això. Putos nens de porcellana. Que és cosí llunyà del Bruce Lee, eh? Va, fes alguna cosa! Vinga, la pasta o us mato! Vinga, la pasta! Merda, l'he matat. Vinga, vinga, fotem el camp. Ei, que no respira. Què passa? Ja els hi podia haver volat el cap, aquests empanats. Va, que no n'hi ha per tant. Ah, no, clar, tu no et perseguia un tarat amb una escopeta. I a sobre no em pillaves el telèfon. Fot, que no et contestin. Gràcies. Per pagar la multa. Ui, de res. Si no t'haguessis tirat la Sara, jo demà no estaria cobrint el partit del Barça. Qui és la Sara? La Sara, la... Ah, amb la que t'has estrenat. Felicitats, campió! Que jo ja ho estava d'estrenat. I ahir no vam fer res. Doncs ella no m'ha dit el mateix. Si t'he sentit allà... gemegant com un gos. Mira, no em facis parlar. I si he fet res, ho he fet per tu. Va, calla, que no sé qui li ha fet el favor aquí. Hosti! Digue'm que això ho cobreix l'assegurança. Quina assegurança? Algú sap què vol dir cuoniams? Però si és el que et vaig fer jo, encara el guardes? No he trobat mai el moment de llançar-lo. Ja. Quoniams.